Dins de les jornades d'emprenedoria, els alumnes de quart d'ESO, el passat 9 d'octubre, el Jani Castell, l'Adam Migli i el Darius Estefan van anar el primer dia de les jornades de l'Ajuntament de Salou a entrevistar a Edna Ripoll, perquè estava fent un taller sobre com poder ajudar els legos al món real i vam gravar l'entrevista. Aquí, la Edna Ripoll ens va dir que es dedicava a ser facilitadora de LSP, coach empresarial i que ajuda a la gent a pensar de manera innovadora. També va dir que el Lego Serious Play és molt útil per als joves, ja que serveix molt per a saber conèixer a tu mateix d'una manera molt més creativa i divertida. Imma Ripoll ens va dir que ha vingut aquí a parlar sobre aquest tema perquè creu que és important que parlem obertament, amb sentit comú i amb ganes d'entendre'ns. Li interessa molt tot allò que afecta a les persones en el seu dia a dia i de la manera com convivim, com ens escoltem i com afrontem els canvis. I per últim, aquesta resposta ens va dir que el Lego Serious Play pot ajudar en moltes coses com pensar d'una manera molt més creativa, facilitar les resolucions de problemes, millorar la comunicació, la comprensió i entre moltes altres coses.